En el tast d'avui descobrirem dos vins blancs de bodega Sumarroca, el Temps de Flors i el Xarel·lo. El Temps de Flors és un cupatge de 3 varietats, Muscat, Gewürztraminer i Xarel·lo, que destaca per la seva profunditat aromàtica. Aquest és el Temps de Flors 2012 de Sumarroca, un blanc de varietats. És un cupatge amb moltes varietats aromàtiques. Un cupatge vol dir que és una barreja de diferents varietats de raïm. En aquest cas hi tenim Riesling, hi tenim Gewürztraminer, hi tenim Muscat. Un blanc que busca molta joventut, per això un color molt claret, busca molta lleugeresa, igualment un rivet gris, molt pàl·lid, bastanta transparència, agilitat amb copa, la llàgrima, la caiguda més aviat lenta. I amb nas trobem una explosió de flor i una explosió de fruita també. Hi trobarem des de tocs de rosa, punts de gessamí. Quan el vi el tingueu a la boca, deixeu que entri i doneu-li voltes sense por, glopegeu una miqueta. Noteu el vi a tot arreu de la boca. I aquí trobarem una entrada un punt dolcenca, un final amb bona frescor, un vi més aviat lleuger, un vi que ens serveix per copejar, o sigui, per prendre'l de manera desenfadada amb uns amics. Aquest vi ens acompanyaria molt bé unes torradetes amb foam i cuit o amb algun paté d'oca, per exemple, acompanyada també amb un puntet d'alguna confitura de fruites. És un vi que passa molt bé i que el que li hem d'anar a buscar és això, aquest puntet de flor, aquest puntet de fruita, un vi que no ha de tenir una complexitat més que tenir-lo per fer copes, per fer aperitiu. El següent vi és el Xarel·lo de Sumarroca, un vi blanc elegant on destaca l'aroma a fruita. Aquest és el Xarel·lo 2012 de Sumarroca, un xarel·lo amb un color també molt pàl·lid, on encara hi veiem algun puntet d'alguna resta de carbònic, que podria ser de buscar-li aquesta frescor, aquesta joventut en el vi, un rivet també grisós i un comportament molt àgil a la copa, amb una llàgrima, també amb una caiguda bastant lenta. Amb nas trobem un xarel·lo molt varietal. A la xarel·lo hi trobarem molta fruita blanca, fruita de pinyol però amb menys intensitat. Quan parlem de fruita blanca vol dir pomes, peres, la fruita de pinyol és més aviat el préssec, l'albercoc, la fruita que té un pinyol. Aquest xarel·lo té molt de greix en boca, primer entra en l'atac però de seguida s'estén, el notem molt glicèric, molt greixós, i l'acidesa fa que de seguida ens l'empassem. L'acidesa marcada que ens asseca bé la boca, trobem un punt fins i tot de sensació com de tenir. Això ens va molt bé per menjar. De fet, la xarel·lo és una varietat molt gastronòmica. És una varietat que no ens amaga els sabors i els aromes del menjar, perquè és una varietat no és molt explosiva amb nas, però en canvi sí que té molta força en boca. I això ens serveix per desgreixar, per acompanyar qualsevol tipus de menjar que et pugui deixar les restes a la boca i les arrastra molt bé. I ens prepara per la següent mossegada. Ens servirà per acompanyar des de pastes, arrossos, però no anem a buscar coses lleugeres. La xarel·lo en general ens deixa agafar plats més contundents. Busqueu-hi carns blanques també. Des d'un pollastre, no té per què ser un pollastret a la planxa, doneu-li... Jo crec que en general els vins de xarel·lo aguanten molt bé carns blanques.